Els tocs d'estiu es reformulen en un estiu marcat per les circumstàncies sanitàries. L'Ajuntament de Ripoll s'ha proposat omplir els mesos de juliol i agost de propostes per a tots els públics amb els retocs d'estiu, una fórmula que s'engegarà aquest divendres amb un concert de veneres a la Devesa del Pla. Una activitat que s'emmarca també en la quarta jornada sènior. Així mateix, els equipaments culturals de la vila s'han alineat en l'iniciativa. Tant les visites al monestir, com les activitats del museu, com les activitats de la biblioteca reemprenen. Sí que convidaria a totes les ripolleses i ripollesos que encara no han fet aquestes visites a l'escriptòrium o el mateix monestir, que prenguin aquest estiu com una excel·lent oportunitat per fer-ho. Les activitats s'esdevindran cada setmana amb especial èmfasi a les que estan dirigides al públic infantil. Seran aquestes al voltant de les 7 de la tarda. Màgia, hi ha circ, hi ha cançons. Les ubicarem en diferents espais, en diferents places, que també propiciïn doncs, que les famílies primer gaudeixin de l'activitat i després doncs, se sentin convidades doncs, a poder-se quedar en alguna plaça, en algun restaurant i així doncs, també pensar molt en aquest quilòmetre zero. El Festival de Música de Ripoll, organitzat pels Amics de la Música, es manté en el calendari, encara que amb un format reduït. Seran 6 concerts. També l'agrupació sardanista aposta pels retocs d'estiu amb audicions de sardanes i el Ripollès Dansa tindrà continuïtat amb un dia d'actuacions. Una de les propostes més longeves, però de l'estiu a Ripoll, s'ha hagut de suspendre. El Mercadal del Comte Guifré, pel nombre de persones que hi assistien habitualment, no es podrà celebrar. Tot i això, hi haurà iniciatives musicals durant les jornades en què havia de tenir lloc. Cantants locals, que també estem molt agraïts perquè durant tot aquest període diríem, de confinament han fet diferents activitats i això també ha estat molt d'agrair. Les activitats tindran entrades i sortides esglaonades, es mantindrà la distància de seguretat i si és en espais interiors caldrà utilitzar la mascareta.